Reunió de seguretat a l'Ajuntament de la Pobla. L'ha convocada el cap de la policia del nostre municipi i l'objectiu és compartir informació amb la resta de policies de la comarca i de pobles com Paterna que limiten en terme. Sí, som uns municipis que són Riba-roja, la Pobla, l'Aliana, Sant Antonio, Beta i la policia local de Paterna. I nosaltres el que intentem és això, dins des que nosaltres la gent que coneguem, se passem la informació, que aquestes persones potser no actuen en el teu municipi, però actuen en el municipi veí, es passi la informació per quan ells detecten la presència, fer un control més exhaustiu i si procedir a la detenció perquè cometen algun delicte, se procedeix i ja està. Així es facilita informació com la de les últimes detencions que han hagut per robatoris de coure o els intents de robatori en tendes i obres. Saber matrícules i dades de persones que han delinquit en una localitat ajuda a estar previnguts a altres pobles. I el tema de delictes que més estem perseguint és el tema de delictes del tema del cobre, del tema dels metalls, que en aquest cas, així en la Pobla ja han tingut unes 3 o 4 detencions pel tema d'aquest tipus de robó. Aquestes reunions començaren a celebrar-se enguany i cada vegada és un municipi el que acull esta trobada. Aquestes reunions estem fent des de falles d'aquest any del 2011 i l'efectivitat aparentment és bona perquè s'estan produint detencions, perquè portem un control més exhaustiu sobre els vehicles i sobretot és molt important la col·laboració que tenim de la policia local de Paterna. Uns bons resultats i una millor efectivitat a l'hora de previndre delictes que el cap de la policia considera es produeix gràcies a les bones relacions i la coordinació entre les diferents policies locals.